És a dir, què passaria un cop Catalunya esdevingués un estat, doncs què passaria amb la Unió Europea? Si Catalunya quedaria fora, si quedaria dins, que, si haurien de demanar entrar-hi, si haurien de demanar sortir, què passaria amb l'estat espanyol, etc etc. Jo, que sóc valent, vaig acceptar-ho, dic, mira, és un tema que m'interessa, no és ben bé la meva matèria, sóc sincer, perquè jo sóc professor de dret constitucional i això afectava altres branques del dret, però vaig acceptar i vaig intentar fer una feina doncs, el millor possible. Faré com fan les sentències a Alemanya, a diferència d'aquí, perquè els alemanys fan servir més el servei que nosaltres, diria jo. A Alemanya primer, quan fan una sentència, diuen el fallo, és a dir, qui ha guanyat i després expliquen el per què. Doncs jo ho faré més o menys el mateix. Ningú sap què passarà. Jo no us hi puc dir ara que Catalunya esdevindrà, un cop assoleixi la independència, doncs automàticament romandrà la Unió Europea com un estat nou. Però igual que els dic una cosa, els dic l'altra. És a dir, tampoc creguin el que els diuen amb certesa, que Catalunya haurà de demanar l'accés, que Catalunya quedarà exclosa, etc etc. Perquè és que la veritat és que ningú ho sap. I ningú ho sap perquè es junten una sèrie de condicionants que compliquen en excés doncs, tenir una certesa sobre el que passarà. Primer, quan una estudia, analitza els tractats de la Unió Europea, que per clar, què passarà, el primer que fas és mirar la llei que diu, si hi ha algun article que reguli, doncs què passa quan un territori doncs s'independitza, se secessiona i què passaria amb això. Els tractats de la Unió Europea no diuen absolutament res. És a dir, no hi ha cap article a dia d'avui que reguli què passaria quan un territori que és actualment part d'un estat que és de la Unió Europea doncs assoleix la independència. Què passaria? No surt, el legislador europeu no va pensar. Això de totes maneres que quedi clar és una cosa bastant normal, és a dir, la Unió Europea és una organització internacional sui generis, vull dir, molt especial. No és una organització internacional que fil per randa compleixi els criteris de definició que entenem per organització internacional, perquè ajunta països, diferents tractats, és una mancada complicada de tractats, etc etc. Però vull dir, és normal. En la pràctica internacional molt pocs estats estableixen quins són els procediments per sortir, per eixir de la Unió Europea. No? Ara tenim el cas britànic, que s'ha vist com s'ha arribat a un acord polític, s'ha pactat. Tenim el cas del Canadà i altres casos, altres constitucions que sí que han reconegut el dret d'autodeterminació. Abans també hi havia constitucions de països que s'han extingit. Però bé, normal, la pràctica normal és que no s'establegui un criteri clar que digui, miri, un cop has assumit la independència, doncs passa això i això i això. És a dir, això és el que funciona. En dret, nosaltres diem que això és una teoria, quan trobem un fet com això, que no té una regulació jurídica, és a dir, un cop Catalunya s'independitzi, quan no trobem la llei que ho regula, diem que és una teoria, és la teoria de l'anomia, és a dir, no hi ha una norma, no hi ha una norma que reguli aquest fet concret. I aleshores el que fem els juristes és aplicar altres normes per entendre què passarà. Clar, si no hi ha cap norma que digui això, i després s'han d'aplicar altres tractats, haurien de seguir uns criteris establerts per tal de saber quina és la font del dret que s'aplica. Per no complicar-nos molt amb conceptes jurídics, el que vinc a dir és que al no haver-hi norma s'havia d'aplicar els tractats internacionals que sí que regulen aquest tipus de supòsit. Però això que dic jo, i jo arribo a aquesta conclusió, hi ha companys meus que ja ho contradiuen. Diuen, escolti'm, això que diu vostè no té per què ser així. És a dir, si bé és cert que no hi ha cap norma, això està reconegut, que reguli què passaria, s'hauria d'aplicar aquesta i no l'altra. No hauria d'aplicar vostè tractes constitucionals, sinó uns altres tipus de normes. El que tenim clar, el que em sembla bastant evident i que és indiscutible, és que per tal de saber què passarà a la Unió Europea, hauríem d'entendre com funciona primer la Unió Europea. Hi ha un terme que jo faig servir, no sé si és meu o ho vaig copiar, no soc sincer, no me'n recordo, ja fa anys que el faig servir, que diu que la Unió Europea, un dels principis fonamentals que fa servir a l'hora del seu funcionament, és el que diem l'excepcionalisme pragmàtic. Què vol dir això? És a dir, aplica a qualsevol excepció com la que ens trobem ara, la solució més pragmàtica possible. La que menys canvis, la que més conservadora seria, la que més
el que menys canvis produiria, no? És a dir, actua amb un pragmatisme sobre excepcions que no s'han pactat. I l'evidència d'això és un clar... Hi ha diferents casos que ho evidencien, però el que és paradigmàtic és el cas de Groenlàndia. Groenlàndia va sortir de la Unió Europea i no hi havia cap norma que ho regulés. I se'l va permetre amb una lectura, amb una, no només una lectura, sinó amb una casuística molt concreta, doncs el poder fer, el poder sortir-se'n de la Unió Europea. Aleshores, podíem entendre que si s'actua així, si s'actua així com a un principi per poder sortir de la Unió Europea, també podria aplicar-se a la inversa, oi? Podríem entendre que, escolti'm, si nosaltres som un territori que estem dins de la Unió Europea, si assolim la independència, el territori segueix estant dintre del que és els països de la Unió Europea. Com a mínim, geogràficament, nosaltres érem ciutadans de la Unió Europea i Olot era un municipi de la Unió Europea. Per tant, semblaria que aquest excepcionalisme pragmàtic podria donar arguments, entenc jo, a que Catalunya romandria o que la Unió Europea trobaria algun tipus de solució pragmàtica, conservadora i sobretot més respectuosa amb l'ordenament jurídic i amb els valors i principis que regulen el marc jurídic europeu. Molt bé. Què més? Doncs, quan nosaltres analitzem el que passa, ja insisteixo que no hi ha cap tipus de norma que ho reguli, hem de tenir en consideració alguns dels elements que jo considero que també són molt importants. Insisteixo, això són elements que molts dels meus companys consideren que no els accepten, és a dir, que consideren que no s'haurien d'aplicar o s'haurien de tenir en compte a l'hora de preveure, de fer ciència-ficció, de preveure quin tipus de solució adoptaré a la Unió Europea. Per mi, que sóc un professor de dret constitucional, hi ha un element que és fonamental, que són els drets fonamentals de les persones. I nosaltres, com a ciutadans espanyols de la Unió Europea, tenim assolits uns drets fonamentals. Vostès poden anar a França i tenen uns drets fonamentals. Vostès poden exercir drets fonamentals a tribunals europeus. Vostès tenen drets que són bàsics, que tenen un condicional europeu. Esclar, no només nosaltres, també els ciutadans alemanys que viuen aquí, els ciutadans francesos que viuen aquí i els ciutadans de la Unió Europea que viuen aquí. Si per una d'aquestes Catalunya s'independitzés i quedés fora de la Unió Europea, aquests drets que nosaltres tenim no tindria la mateixa aplicabilitat, no tindria la mateixa funcionabilitat, els perdríem, veritat. No tots, però sí els drets que tenen aquesta connotació europea. I també pels ciutadans que estan aquí, que són d'altres països de la Unió Europea. És a dir, el ciutadà alemany que tenia uns drets fonamentals reconeguts, si Catalunya és d'un estat, nosaltres podem dir, escolti'm, ara vostè ha de fer un procés de sol·licitar la residència, d'analitzar, de demanar un treball amb un permís concret, etc. etc. Esclar, per mi això és un element fonamental. I, a més, la teoria, dret comparat, ens ensenya que no es pot fer cap tipus d'interpretació que pugui limitar aquests drets fonamentals. És a dir, no es pot fer, jo no puc interpretar un tractat en quan la conseqüència sigui minvar o limitar drets fonamentals. I això és un argument que jo considero que és fonamental. Per què dic que hi ha companys que no consideren això? Doncs perquè diuen que, bueno, que això és un altre tema, que els drets fonamentals de les persones no són un tema a tenir en consideració en quant a la successió i a la cessió d'un estat i a la successió d'un estat, que la Unió Europea, doncs, escolta'm, si nosaltres assumim la independència, doncs hem d'assumir el que significa això. Clar, jo el que els dic és que la lògica que fan servir els meus companys que consideren que no consideren els drets fonamentals com un element a tenir en consideració és que atenta contra qualsevol tipus de principi jurídic dels estats liberals, que ens diuen. I no només això, també atenta contra la lògica imperant que està funcionant actualment al dret internacional. Fa 40-50 anys els únics agents, els únics elements que hi havia en el dret internacional eren els estats i les organitzacions internacionals, però darrerament també les persones amb els drets humans són elements, agents de dret internacional. I per tant, i cada cop hi són més. I per tant, excloure les persones com un element a tenir en consideració em sembla una equivocació bastant gran. Però també hi ha drets que no només són fonamentals, també hi ha drets econòmics. És a dir, escolti'm, una empresa alemanya que té la fàbrica aquí, doncs a partir d'ara hauria de parar a pagar arancels,
hauria de pagar a la frontera, hauria de pagar altres tipus d'impostos, etc. etc. Això tampoc té cap tipus de lògica, cap tipus de sentit, perquè són drets econòmics adquirits. És a dir, miri, jo tenia un estatus, ara, tot i que aquest estat, aquesta part ha esdevingut un estat, vostè a mi no té per què limitar-me aquests drets fonamentals o aquests drets econòmics, en aquest sentit. I hi ha més arguments, és a dir, hi ha més arguments que de força que venen a dir que jo entenc que a Catalunya doncs, es produiria un procés d'ampliació interna, és a dir, com va passar en altres casos, als Estats Units trobem casos com a West Virginia, que es va independitzar de Virginia, va sortir de Virginia i va seguir dintre dels Estats Units. I hi ha altres exemples, eh? Què més? Hi ha una cosa que per mi és fonamental. És a dir, òbviament el principal beneficiari de que Catalunya segueixi la Unió Europea com un estat seríem els catalans, però el següent beneficiari serien els espanyols. És a dir, a qui més li interessa que Catalunya sigui, un cop sigui independent, estigui a la Unió Europea, són els espanyols. I miri, jo soc mig meu, soc part del País Valencià. Vostès saben quants camions passen per la frontera del País Valencià? Imagina't que els diuen, no, miri, ara hi ha una frontera, han de pagar arancels, o se n'han d'anar per aquest pont que faran a l'Aragó, pont o túnel, no sé què volen fer, o anar-se'n pel País Basc. I els ciutadans espanyols que hi ha aquí, no tindrien els drets que tenen ara? És a dir, el principal beneficiari, això ha de quedar clar, de que Catalunya romangui dintre de la Unió Europea com a estat, som els catalans, òbviament. És la Unió Europea, però també són els espanyols, és l'estat espanyol. És a dir, interessa més que ningú. Hi ha altres temes que són molt jurídics, jo no sé si tractar el tema de la successió dels tractats, és a dir, per exemple, ja Espanya ha ratificat molts tractats internacionals i alguns d'ells nosaltres, per simple posició geogràfica, doncs seríem els successors, és a dir, Espanya ja el pas de la frontera, el tractat que té amb França sobre el pas de la frontera no li interessaria, perquè esclar, ja no és agent, ja no és una de les parts, sinó que seríem nosaltres, i com aquests moltíssims casos. No sé, jo, com els he dit, crec que ningú sap què passarà, però sóc prou optimista perquè crec que hi ha molts condicionants que venen a dir que Catalunya, doncs, que la millor solució, la més pragmàtica, la millor solució en quant a respecte de drets fonamentals, la millor solució en quant al principi de seguretat jurídica, que és a dir, tenir certesa de que hi ha una norma que regula un fet, en quant al respecte de drets econòmics, en quant a estabilitat política, econòmica i social, seria que Catalunya doncs, no sortís de la Unió Europea, no hagués de sol·licitar, ni tan sols hagués de sol·licitar entrar-hi. Perquè és que, a més a més, hi ha un altre argument que a mi em sembla de força. És a dir, si a nosaltres com a catalans ens demanen seguir el procediment que estableix l'article 49, que vol dir que hem de demanar ser membres de la Unió Europea i s'ha d'aprovar per unanimitat, ens estaríem posant al mateix lloc que els suïssos, els armenis o un país que mai ha sigut europeu. Escolta, és que nosaltres som europeus avui. Nosaltres no som Armènia ni Suïssa. Nosaltres som una part, un territori, un estat que ha esdevingut estat i que segueix sent Europa, amb una sèrie de principis i amb una sèrie de drets. I per tant, a mi seria un altre cop interpretar de manera restrictiva drets fonamentals, que per mi això és la clau. I jo tinc bastanta confiança en que la Unió Europea mai farà una interpretació restrictiva de drets fonamentals, dels seus drets fonamentals, i dels drets fonamentals dels alemanys que viuen aquí. Perquè, a més, això seria atemptar contra els principis inspiradors de la mateixa Unió Europea, que són el respecte dels drets humans. Sap què passa? Que això del dret de decidir és un terme que aquí està molt de moda i em sembla molt bé, i és molt maco, jo el defenso i tot això, però és que no hi ha dret a decidir. Nosaltres decidim. Després vostès ho reconeixen o no. Nosaltres, com a poble, ningú ens ha d'atorgar aquest dret. Ni la Constitució espanyola ni la Constitució del Marroc. Escolti, nosaltres com a poble decidim. I vostès ho reconeixeran o no ho reconeixeran. Vostès tenen dret a reconèixer o no ho reconeixo. Però vostè no, jo no demano el dret a decidir. Jo no demano el dret a pensar. No demano el dret a existir. Entenc jo, eh? I parlo des d'un punt de vista bastant lògic, no? La Constitució, si llegim la Constitució fil per randa dels 169 articles, les disposicions adicionals, transitòries i finals, no diu res del dret a decidir. El que li poden dir és, escolti, el que passa és que, tal com està plantejat, el titular de la sobirania, a Espanya, és tot l'estat espanyol. No és una part de l'estat espanyol que decideix a autoirrogar-se
la sobirania i dir, doncs ara jo, miri, sóc sobirà i decideixo. Li poden dir això. I vostè s'ho pot creure o no? Ah, perquè Espanya tampoc li va demanar permís a ningú per autodeterminar-se. Espanya no li va demanar permís a Napoleó per dir, escolti, ara jo m'independitzo, faig una guerra i guanyo, i jo sóc una nació. No. Entens? És a dir, les nacions, quan són tal, exerceixen els seus drets. El tema de la moneda no té per què estar vinculat amb una unitat política, és a dir, no. Nosaltres podem tenir l'euro, encara que estiguéssim fora de la Unió Europea. No, tampoc he volgut tractar tots els tractats internacionals. L'espai Schengen, vostè té raó, i en quant a motor econòmic, doncs, bueno, jo també, això són faves comptades, no? És a dir, estic d'acord amb vostè, és a dir, també per això he dit que al meu entendre la Unió Europea també està interessada en que Catalunya romangui dintre, que no surti. Per què? Perquè si els catalans sortim i ens en sortim, doncs tindrien una altra Suïssa a la Mediterrània. Esclar, i tal com està el tema, amb l'excepticisme, amb el Regne Unit que vol fer un referèndum de sortir-se de la Unió Europea, etcètera, etcètera, el que hem de, els europeus el que volen fer, suposo, entenc, és generar, doncs, més identitat, europeisme i no que cada qual se'n vagi. Jo no dic que un estat català independent sigui beneficiós per l'estat espanyol. El que jo dic és que si Catalunya un cop s'ha independitzat, un cop s'ha un estat independent, el segon interessat en que Catalunya sigui membre de la Unió Europea és Espanya. Clar, per Espanya econòmicament no li surten els números. Ah, sí, és a dir, la independència per Espanya, com deia aquest senyor, no és un bon negoci. Aleshores, clar, una cosa és que entenc que la seva pregunta està en un estadi diferent. Sí. És a dir, si nosaltres, si Catalunya esdevé un estat, a terme, en quant a elements europeus, Espanya seria el segon beneficiari. El tercer, la mateixa Unió Europea. També, primer, segon, tercer, no em faci molt de cas tampoc en quant a l'escala que faig servir. És a dir, és el que sembla més lògic, més adient, en quant a beneficis, en veritat. L'estat espanyol pot actuar de diferents maneres per intervenir a Catalunya, diguem-ho. L'article 8, que estableix un mandat constitucional a l'exèrcit de protegir la unitat, és un article que té arrels feixistes de la llei orgànica dels principis del règim de 1967. Perquè és un còpia i pega, és a dir, ho van agafar i ho van posar al mateix article. Perquè sabem quin tipus d'article estem parlant. Però bé, això és un tipus d'intervenció. A mi em sembla que és bastant més adient que l'estat espanyol actuï suspenent l'autonomia de Catalunya, que és el 155. Mai ha passat. Però s'aplicaria, entenc jo, el mateix que va passar amb la Segona República. Ara no poden matar el president, però el poden inhabilitar. No a ell, a ell i a tot el govern. Ja veuríem com ho fan i quin tipus de procediment. Insisteixo, no està establert aquest procediment, no se sap com s'hauria d'aplicar posar en pràctica el 155. El 155, suspèn l'autonomia de Catalunya, als ulls dels europeus tindria més, es podria entendre més que una invasió militar. A més, la invasió militar, jo no he vist a ningú membre del govern dir això. Veig alguns desaforats d'aquests canals bueno, que es guanyen la vida, doncs això, no? Tiren benzina al foc i això. Però mai he vist a ningú membre del govern seriosament dir que es pot aplicar, que s'aplicarà l'article 8. Per tant, jo tinc moltes dubtes. A més, econòmicament, enviar l'exèrcit a Catalunya és molt, molt car. Molt, molt car. Tan car que no se sap si l'exercici es podria pagar per part de l'estat espanyol. Jo he llegit informes dient que això seria molt, molt complicat. Per tant, jo em preocuparia més pel 155. És a dir, més que ens envien l'exèrcit, que suspengui l'autonomia i el govern, ja veuríem com ho fan i com es faria, però pensi una cosa, la suspensió de l'autonomia no pot ser il·limitada. No vol dir treure l'autonomia. I per tant, és guanyar temps, però perdre arguments interiors. Vostè creu que els ciutadans de Catalunya acceptaríem amb normalitat que ens suspenguessin l'autonomia i que ens enviessin d'exèrcit? Normalitat no. Home, això espero, vaja, jo tinc molta fe en el meu país. Jo crec que no.
És una cosa molt estranya. Si vostè llegeix les constitucions d'arreu d'Europa, veurà que hi ha molts pocs països que constitucionalitzen l'exèrcit, és a dir, que estableixen un article sobre l'exèrcit, i cap que establegui aquest tipus de potestat. Abans ja l'he dit, és un article que és un plagi de la llei dels principis fonamentals del règim de 1967. És el mateix. El que passa és que, segons em van dir, a més a més, la codificació de l'article 8 va venir per part del PSUC. Les persones del PSUC que consideraven l'any 1978 un guany, consideraven un guany constitucionalitzar l'exèrcit, perquè consideraven que era racionalitzar-ho, que era establir una sèrie de límits i vincular-ho amb el poder popular, perquè no oblidi una cosa. Per exercir l'article 8 és el govern, no depèn de l'exèrcit, que digui ara l'exèrcit, escolti'm, ara anem a conquerir, anem a ocupar Catalunya. És el govern que ho ha de demanar. Aleshores, és com el que diu l'article, i com jo visc. No és que sigui, jo considero que és nul de ple dret perquè vulnera resolucions de drets humans. Jo ho dic al llibre, no una, sinó tres o quatre. Això ho vaig dir i bueno, hi ha companys catalans que diuen que no és així, és a dir, també hi ha diferents interpretacions. Una cosa, Antoni, darrerament s'està parlant, i em sembla que l'Assemblea Nacional està treballant, amb l'anomenat dret de petició, que es veu que sí que recull la Constitució, igual que l'Estatut, i suposo que altres Constitucions. Explica'ns què és el dret de petició i en què consisteix. Bueno, és molt senzill. El dret de petició és la possibilitat que tenen els ciutadans de demanar, de petitio, per actuar, perquè es reguli una determinada acció. En aquest cas seria demanar-li a l'Estat espanyol que reconegués a Catalunya el dret de decidir. Però jo, si vostè em demana, si em demanes la meva opinió, crec que, bueno, que totes aquestes coses estan molt bé per carregar-se d'arguments, per dir, escolti, nosaltres ho hem intentat tot. Catalunya ha intentat absolutament tot, fins i tot aprovar una llei. Ho hem intentat tot per carregar-se d'arguments. No crec que sigui perdre el temps. Hi ha persones que diuen, escolta, és que clar, amb aquesta gent, tu quan dos no volen parlar no pots parlar-hi. Però és que nosaltres no estem parlant dos, som dos que estem parlant, però hi ha molta gent que s'està mirant. Aleshores jo crec que tot el que sigui carregar-se d'arguments i defensar una cosa tan elemental com és anar a votar, és a dir, tenim les de guanyar. Jo crec que tenim les de guanyar. Però el dret de petició consisteix en això, és a dir, que té la iniciativa, els ciutadans tenen la iniciativa de sol·licitar que hi hagi una regulació concreta. En aquest cas seria el govern espanyol que li reconegués a Catalunya el dret de decidir. Aquí hi ha diferents arguments també, com en tot. Esclar, li interessa a nosaltres. Nosaltres els catalans hem invertit bastant més en Espanya que els fons de cohesió europeus. Aleshores, clar, què li interessa a Catalunya, què li interessa a la Unió Europea? Tenir un motor desenvolupat com a Catalunya, perquè vostè pensi que l'economia és una ciència humana, però molt que els economistes es pensin que és una ciència exacta i vagin dient que són científics, és una ciència humana. I hi ha un component molt important, i és que vostè imagini's per un moment que assolim la independència. Vostè s'imagina el país com creixerà, és a dir, però no només econòmicament, sinó anímicament, vostè s'ho pot imaginar. Esclar, tot això fa que hi hagi un motor, que es prevegui que hi hagi un motor econòmic com Catalunya al sud d'Europa. És a dir, clar, són gent que treballa com la gent del nord però no al sud. Esclar, això és... Per altra banda, és cert que hi ha un país que quedaria amb 33 milions de persones i ja veuríem què passaria amb el País Basc, ja veuríem què passaria en dos dies amb el País Valencià, fins i tot, i amb les Illes Balears. Dic el País Valencià, que encara que sembla utòpic, però penso en Montenegro, que va trigar poquíssim a independitzar-se de Sèrbia. És a dir, i estan més lligats, bueno, igual de lligats que el País Valencià amb la resta de l'estat espanyol. Jo dic, és a dir, podria ser el desmembrament de l'estat espanyol. No ho sé, la veritat és que... Però són diferents elements. Jo vull pensar que a la Unió Europea li compensa, i reconec que aquí estic escombrant cap a casa, li compensa tenir un motor econòmic, perquè a més seguirem pagant, però ara mitjançant fons de cohesió.